Estem a la Masia Can Calopa de Dalt, a les vinyes, les úniques vinyes de la ciutat de Barcelona, a 300 metres d'alçada i mirant el Tibidabo. D'aquí treballem la cooperativa de l'Olivera, un conreu de vinya bàsicament de les varietats Garnatxa i Xirà, actualment unes 2,5 hectàrees, de les quals produïm el vi Vinyes de Barcelona. Can Calopa és un projecte que va acollir la cooperativa L'Olivera l'any 2010. Nosaltres som un projecte d'inserció mitjançant l'agricultura i en aquest cas el treball de la viticultura. A la mateixa masia eh, treballem aquestes vinyes i elaborem el vi Vinyes de Barcelona. Eh, actualment són unes 2,8 hectàrees, de les quals surten 5.000 ampolles d'un vi negre elaborat amb les varietats garnetxa i xirà, amb 12 mesos d'envelliment amb, amb barrica i 12 mesos més d'afinament amb ampolla. El projecte pretén incorporar també persones amb risc d'exclusió de l'entorn de Barcelona, gent de perfil més urbanita, i passen un procés aquí de vivenda i de treball, d'hàbits, per poder en el dia de demà eh, tenir una oportunitat en l'entorn més eh, urbà i fer vida més autònoma.